torna a tocar música a En Escena. Però avui no es tracta d'una entrevista convencional com les que estem habituats fins ara, sinó que són els mateixos membres d'aquest grup musical que ens expliquen la seva experiència, vivència i trajectòria dins del grup Infart, el grup musical de l'Associació de Malalts Mentals El Far del meu poble estimat, La Garriga. Vam ser convidats en un dels assajos preparant el concert Bojos per la Música que es va fer aquest mes de juliol a La Garriga. Bonita de cara, poquita pintada. Hola, soy Esther Rivas, la cantante del grupo Infart. Yo empecé a cantar con ellos a través de los vermús musicales que organizábamos en el confinamiento y pues eso no los conocía personalmente, pero nos juntábamos y yo empecé a cantar y bueno, pues empezamos a juntarnos, ahora pues eso, 1 año y pico y nada, pues nos lo pasamos muy bien. Yo no he hecho nunca música ni nada, pues ellos me han enseñado pues esto, a entrar cuando tengo que entrar en las canciones. Este grupo pertenece a la asociación El Far, que es una asociación de personas que tienen diferentes diagnósticos en salud mental y de diferentes edades. Y bueno, pues nos juntamos y la asociación El Far, aparte del taller musical, hace la risoterapia, hace yoga, hace salidas de caminar, a veces hace salidas culturales. Ahora el día 28 hace una exposición de fotografías a Barcelona y bueno, hace muchas salidas y muchas cosas culturales. Em dic Jofre, soc una mica el dinamitzador d'aquest taller musical de l'associació El Far, i la cosa va començar farà 3 anys o així, que jo vaig oferir al Far poder fer alguna activitat musical, no? Inicialment el que vam fer van ser uns concerts en els que jo tocava el piano i comentava una mica les peces i ho vinculava una mica tot amb el món de les emocions, amb el món doncs, de la història personal de vida i bé, allò va tenir un recorregut i durant aquelles sessions doncs em vaig adonar que hi havia unes quantes persones del públic que venien que tocaven algun instrument, que havien tocat amb grups feia temps o més recentment, però vull dir que hi havia gent que tenia habilitats musicals i vaig preferir transformar aquell taller, que era una mica més reflexiu i una mica més personal, amb un grup musical, crear un grup musical amb diferents instruments i cadascú aportant doncs, a partir d'allà on se'n pugui, no? El que sap una mica més, ho sap una mica més, i el que sap menys, i el que no sap gens. Però en principi és un taller que està obert a tothom, tingui o no coneixements musicals. Hola, muy buenas, soy un componente del grupo, un armonicista del grupo Infart. Y bueno, pues el grupo Infart pues fue creado, bueno, de hecho el grupo nos juntamos los fines de semana, nos pasamos muy bien. Pero bueno, la idea del grupo fue una vez ¿qué nombre nos ponemos del grupo? Y yo empecé a decir nombres. No sé qué, no sé cuánto, y dije, joder, estoy de Infart. Y entonces mi compañero Xavi dijo, Infart, muy buena idea. Entonces de ahí salió el nombre de Infart. Pues los componentes del grupo son 5, que es el Jofra, el teclista, que toca el teclado, el Xavi, que toca la guitarra, la Tony, que toca los congos, todo lo que son música, todo lo que son instrumentos y de percusión. Y luego tenemos a Esther,
que es la cantante, que nos alegra las mañanas y bueno, es la chavala que bueno. Y luego estoy yo, que toca la armónica, que se despista bastante a veces los temas y tal, pero también doy poca alegría al grupo. Ah, por cierto, antes de irme, este logo tan chulo lo hace un compañero de la asociación del FAR, que se llama Esteban. Pues bé, soc Esteve Agulló, el meu pare va ser un dissenyador important, molt important, a tot Espanya i Catalunya i Europa, i jo vaig estudiar a moltes escoles, a l'Escola Massana, a Elisava, vaig estudiar a Suïssa també uns cursos molt curts, i vaig estudiar bàsicament disseny industrial, el que se'n deia Transportation Design a Suïssa, que és automòbils, barcos, trens, i també Product Design, disseny de producte. Això ho vaig deixar una temporada per raons de salut i vaig aprendre molt treballant, aquests 10 o 15 anys treballant de disseny, d'il·lustració i d'interiorisme també, vaig aprendre molt, però per una raó de salut ho vaig deixar. I fa poc em van demanar que fes un logo i vaig acceptar un engrescat, em van animar molt, sobretot el Xavier Puig em va animar molt i ja ho veureu com és. Aquests que veieu ara són unes primeres idees, però ja des del principi intento diferenciar Infart de FAR, perquè s'entengui que és el FAR l'associació. Aquestes són les primeres idees. I després vaig seguir amb aquesta idea de la nota, que em semblava bona idea perquè era molt musical, però no va agradar massa en el grup. I alguns sí que va agradar, però altres no. I després, aquesta és la idea final, quasi final en color, però que per raons econòmiques no es va poder fer, i la màquina que feia les samarretes tampoc ho podia fer, i aquesta és la idea final, amb FAR, que no està diferenciat perquè la màquina no podia buidar la lletra F-A-R. No podia buidar-ho, i aquest és el logo final i la samarreta final. Ay, pena, penita, pena, pena. ¡No! Ay, vamos a tocar un rock and roll a la plaza del pueblo. Vamos a tocar. Vamos a tocar un rock and roll a la plaza del pueblo. Hola, sóc en Xavier, sóc el guitarrista del grup i la música m'ha agradat des de ben petit i sempre m'ha agradat el rock, vaig passar al blues un temps i el grup, quan el vam formar amb en Jofre, van passar diversa gent pel grup, com en Gerard Vinyes, que els agradava molt el rock i degut a tocar el que ens agradava fèiem rock, però més endavant rock i blues, però més endavant com va venir l'Ester i en anglès no volia cantar o no sabia cantar, després vam començar a fer més coses en rock espanyol i coses que pogués cantar ella, i va derivar una mica a rock més espanyol i menys, i fem, no sé, cançons de Tequila, de Barricada, fem una mica cançons així que ens puguin agradar a tots. Hola, buenas, jo sóc el Toni Vila, sóc el percussionista del grup d'aquí de l'Infart. Dir-vos que en principi no tinc ni idea de música, vaig començat de zero, però bueno, veig que a través de la música pues, és una manera també, és una expressió artística que va molt bé per expressar-se, per treure les sensacions, emocions que portes dins. I bueno, com a grup, a veure, esperem en un futur a veure si podem ampliar, si podem incorporar algun bateria o algú més, i donar-nos una mica més a conèixer com a grup i estar oberts, no?, de cara al tema de la salut mental, que no hi hagi aquest estigma. I dir-vos també que de moment tenim programat pel 3 de juliol, si no m'equivoco, un festival de Bojos per la Música que es fa aquí a la Garriga,
i ens han proposat algun bolo així per donar-nos a conèixer amb nanos, per explicar una mica la temàtica que portem dins, quan hi tenim l'esperança d'anar més, no? Tot just acabem de començar. Si algun manager està interessat en nosaltres, ja sabeu on trobar-nos, a l'associació del Far. Us poseu en contacte amb l'associació. Gràcies.